doncs una minoria molt minoritària, doncs aquests centenars de milers de persones que han col·laborat amb aquestes consultes. Unes consultes, d'altra banda, que és un fet únic en la història de la democràcia occidental, no reconegut per nosaltres. Per friqui. No, perdoni, senyor Gallo, perquè friqui és votar un senyor que fa així, m'entén? Perquè si la FAE subvencionada amb 2 milions d'euros ha servit per l'única idea de donar-la, fer la peineta a l'Aznar... Un milió de friquis. Sí, un milió de friquis. Doncs 1 milió de friquis, entre els quals hi és vostè. Aleshores, doncs... I tu padre. No entrem, escolta, Gallego, sisplau. Un moment, sisplau. Escolti'm, senyor Gallego, això de tu padre m'ho diu a fora. A mi no me llames friqui. No, m'ho diu a fora. No entrem en aquest territori. Gallego, sisplau, no entrem. M'ho diu a fora. No entrem en aquest territori, sisplau. No entrem en aquest territori. No, vostè ha començat parlant de friquis, entre els quals ha citat 300.000 persones. Yo he dicho que la consulta es friki. 300.000 He dicho que la consulta es friki. Vostè ha dit 300.000 persones que són friquis, d'acord? Aleshores, he dicho que la consulta es friki. Més friqui que fer la peineta de l'Aznar no hi ha res. I les persones que l'han votat, aleshores, si han de ser friquis, doncs ho són. Llavors, he dicho que la consulta es friki. La minoria minoritària... No he dicho que la gente que votara fuera friki. La minoria minoritària, que això no és el Congreso de los Diputados, m'entén? Que allà no es deixen parlar vostès. Això és el canal català que tenim educació.